tarda. Primer, agrair aquesta iniciativa que em sembla bastant divertida, a més, interessant i divertida de fer aquest curs amb diferents intervencions. He vist els vídeos de les intervencions i bueno, teniu moltes coses a pensar ja. És difícil ja aprofundir més. I el que he fet és intentar fer, diguem, una mena de xerrada que també dialogués d'alguna manera amb les anteriors, amb alguns punts, i també, diguem, dividir la sessió, bueno, una primera part que és sorpresa, que ara us diré, una segona part que he anomenat puntualitzacions, més, diguem, teòrica també, però agafant ja un coneixement que ja suposo que teniu sobre el concepte i ja ho ara ens puntualitzant algunes coses que crec que ens serveixen per pensar la intervenció. I després he fet una cosa com més pràctica i tal, que es diu algo així com tips per l'acció o coses així, que evidentment no serviran per tothom totes, però bueno, la meva esperança és que serveixin alguns per algunes i així, no? I bueno, agrair moltíssim a l'Ajuntament de Terrassa per la iniciativa, a Udevic i CEPS per convidar-me. Com es deia, jo estic a l'Universitat Autònoma de Barcelona, tinc un viatge una mica academicista potser, no sé, una mica de professora, i llavors, bueno, si us sembla molt, doncs em podeu parar una mica, i voldria molt i molt intentar que, bueno, que en qualsevol moment podeu aixecar la mà i preguntar i dir o qualsevol cosa, a veure si ho aconseguim. Sí? Doncs comencem. Ara em posaré la... A veure... Aquí. Ai, el rellotge. Bé, la sorpresa que us tinc és que... Anem a la sorpresa directa. Anem a la sorpresa directa. Esto és una cosa loca. La sorpresa que us tinc és que com que ja heu vist tres sessions d'interseccionalitat, o dues, o una, o teniu alguna idea sobre aquest concepte, perquè per això us heu apuntat aquest curs, doncs el que farem serà el que anomeno un exercici que es diu núvol de significats. El núvol de significats, sabeu això d'internet, no, i tal, que surten... El vídeo de Platero he vist que també tenia un núvol allà superbonic, que em va fer molta enveja, de paraules relacionades amb la interseccionalitat. I per posar-nos una mica a to i per també afavorir la participació, voldria fer aquest núvol de significats amb vosaltres ara, i consisteix en el següent, en dir paraules que tenen a veure amb interseccionalitat. Si ho digueu dues vegades o tres vegades, la nostra companya aquí, que s'ha ofert voluntàriament per assistir en aquesta tasca, ho posarà més gran. D'acord? S'ha entès? Vinga. Así mismo, digues. Feminisme. Antiracismo. Igualtat. A veure, molt bé. Invisibles en quin sentit? Invisibles, persones invisibles, persones que no hi són... Persones que no es compten ella, ok, invisibles, d'acord, per aquí? Respecte. Feminisme, respecte, antiracisme, ok? Identitat, vaja. Ja he vist que amb el Platero heu fet molta cosa d'identitat. Podem posar identitats, millor? Ah, mira, molt bé. ella posa de la seva cosecha. Qui més? Digues. Diferències. Mira, just ha tocat al costat d'igualtat. És casualitat, eh? És casualitat, però no tant, no? Potser. Qui més? Capacitisme. D'acord. Què més? Rebeldia. A veure, explíquese. Molt bé, rebeldia amb
les normes podem posar, no? Amb allò normatiu, que també heu treballat en altres sessions. Qui més? Consciència. D'acord. Què més? Classe. Aquí tenim ja diversos dels eixos, no? Que són els eixos estrella de la interseccionalitat, no? Que són classe. Quin altre? Quins són els estrelles? Edat no és estrella, però també està. Edat. Quins són els estrelles? Classe, raça i gènere. Aquests són els estrelles, però sabem ja a aquestes alçades del curs que aquestes estrelles són estrelles perquè s'han treballat més, perquè l'origen del concepte ve dels feminismes negres que critiquen la classe, però sabem que són alguns dels eixos de diferenciació que prenen en compte el concepte d'interseccionalitat, però que hi ha molts més i que també depenen del context sociopolític, geogràfic i històric en el que estem. No? Aquí ja comencem a entrar en matèria. Qui més ha dit alguna cosa? Digues. Normalització. Normalització. En quin sentit normalització? Ah, vale. D'acord, és que normalització té diversos sentits també, no? Normalització podria ser entès com aquelles maneres en les quals la norma en cert sentit és imposada als subjectes, no? La normalització en aquest sentit, és a dir, sabem que la norma és heterosexista i llavors tothom ha de ser heterosexual, o bé pues, entès en el sentit que ho dius tu, que és diguem una mica el contrari d'alguna manera, que seria normalitzar en el sentit que totes les diferències siguin preses en els contextos com a normals, no? O sigui, que no hi hagi aquesta pregunta de i tu qui ets, i tu per què, i tu quan vas sortir de l'armari, i tu quan te regreses, no? Amb les persones migrants sempre t'estan preguntant i hasta quan estàs aquí? No sé, i tu? Fins a quan estàs tu aquí? No? I fins a quan estic jo? I fins a quan estàs tu? O quan vas sortir de l'armari i quan vas sortir tu? No? I si retornes la pregunta, es veu ridícula, no? Quan vas sortir tu? Quan li vas dir als teus pares que eres heterosexual? Aquesta pregunta sembla ridícula, no? I això és un tip. Això és un tip perquè què ens mostra? La norma, precisament. I llavors, la normalització, en el sentit que has dit tu, seria més aviat doncs, que tot això es pogués conviure i connectar de manera igual, que és com es diu, diguem, aquest curs, no? Igualtats connectades. Qui més? Més coses? Digues. Llibertat, molt bé, llibertat. Podríem posar-lo, mira, igualtat, diferències i llibertat, mira. Diversitat. En quin sentit podem parlar de diversitat? Diversitat de gènere, identitats, molt bé. Podem parlar, com ens diu el Miquel Missé, que m'agrada molt, diu que hem de celebrar la diversitat, no? Ni gestionar-la ni tolerar-la, sinó celebrar-la, perquè justament ens dona molt. Qui més per allà? Digues. Accessibilitat, molt bé. Accessibilitat jo el posaria ja més a baix, perquè, mira, debajo de normalització, perquè ai, però se nos, claro. Tenemos aquí problemas técnicos. L'accessibilitat també ja refereix a una cosa més metodològica fins i tot, de polítiques públiques, no tant del cost del concepte, però sí dels seus efectes i parlarem d'això bastant ara després. Digues, perdona que se t'ha cansat la mà, no? LGTBI. LGTBI ja seria les sigles que nombren certes diferències dins del camp de la diversitat sexual i de gènere. Por allà atrás, no se hagan los locos. Mirada crítica, molt bé. Diversitat funcional. Diversitat funcional, a ver, vamos, ay, muy bien, ahí es. Molt bé. Usualment jo faig com clústers de coses,
Però clar, aquí, però estàs connectada amb mi mentalment. Què més per allà darrere? Privilegis. Privilegis estaria per... Potser, sí, mira, podem posar privilegis. Opressions. Opressions podríem dir que, diguem, abasta el camp de la interseccionalitat, és a dir, com deia en Lucas, no? Tot això ha nascut d'un sentiment dels moviments socials. La gent de l'acadèmia ens hem apropiat del concepte, però ens interessa molt dir sempre que ve de baix cap a dalt, com siguéssim, en el sentit d'opressions sentides que són posades, que se'ls ha posat un nom, per dir-ho així, no? Opressions que ja estaven allà, que articulaven la vida quotidiana de certes persones i que de cop aquestes persones, bueno, de cop no, lentament, més aviat, aquestes persones comencen a donar-li nom a aquestes opressions i d'allà, diguem, neix el concepte d'interseccionalitat que ara està sent pensat des de l'acadèmia i des de les polítiques públiques. Què més? La gent que ha arribat ara estem fent un exercici que es diu núvol de significats, que consisteix en dir paraules que tenen a veure amb, o que us venen al cap, amb la paraula interseccionalitat. Anticolonialismo, muy bien. Anticolonialismo, decolonial, postcolonial, aquestes perspectives el que miren és de quina manera el fet colonial geogràfic està endinsat en les nostres formes de ser i en les nostres subjectivitats. En el cas, per exemple, d'Amèrica Llatina, ens empenyem en dir que som subdesenvolupats i això vol dir que agafem un concepte fet des del nord global per anomenar-nos a nosaltres com a inferiors, els agafem i els fem nostre. Per tant, d'alguna manera estem col·laborant amb la nostra pròpia opressió, dient que som països subdesenvolupats. I aquests que diuen que són desenvolupats doncs estan col·laborant amb la colonització dels altres. És molt més ampli d'això, però bueno, deixar-ho aquí mentrestant. Què més? Discriminació. És a dir, les formes en les que aquestes diferències i aquestes opressions es posen cada dia en la vida de les persones i generen formes de malestar, d'exclusió social, de subalternització, etc. Què més? Falta alguna, eh? Falta alguna. Digues? Etiquetes, estupendo, etiquetes la podem posar, ja està, a veure, per identitats, podria ser, sí? Sí, i al costat de privilegis també queda bé, perquè aquestes etiquetes que són socialment construïdes tenen efectes reals en la distribució de privilegis i de subalternitats nostres cada dia també. Què més? Inclusió, d'acord? Inclusió la podem posar al prop d'accessibilitat, perfectíssim. Inclusió, un concepte molt propi de les polítiques públiques, però que també ho hem de mirar. Ho hem de mirar, perquè incloure's a on? Incloure's com? Incloure's a quina norma? No? Podem relacionar-lo també amb una de les excepcions de normalització, a vegades la inclusió és entesa com una forma d'entrar a la norma, però no necessàriament canviant la norma. Que això he vist que també ho heu treballat amb el Lucas Platero, en la relació d'incloure's a la norma o canviar els marcs que donen peu a la norma. No? El concepte d'interseccionalitat des de perspectives crítiques, diguem que aniria més pensant en què és el que fa, quins són els mecanismes a través dels quals se separa la inclusió i l'exclusió. És a dir, de quina manera, quins procediments fan que certes persones quedin del costat de l'exclusió i altres persones del costat de la inclusió.
de quina manera aquestes diferències generen discriminació i, per tant, generen privilegis i subalternitats que redunden en que unes persones estiguin incloses i altres persones estiguin excloses. O sigui, que en comptes de mirar com incloure, que també, no? Evidentment, com incloure aquesta gent aquí, és mirar quins són els mecanismes pels quals hi ha una gent aquí i una gent allà. Què més? Participació, la podem posar a prop d'accessibilitat i d'inclusió. Allà mateix on està, molt bé, perquè també és, diguem, més metodològic, però que té molt a veure amb quan pensem l'interseccionalitat en el camp de la intervenció i l'acció social. Què més? Resistència, la podem posar ben al costat de rebeldia. On ha quedat rebeldia? Ben al costat de rebeldia, no? Podríem dir? Sí? La frontera! No! Ahir la podem posar ben aviat d'anticolonialisme. Veureu que estic molt obsessionada amb les fronteres. Vale. Fronteres i marges, podem posar, no? Fronteres i marges. Com vas allà? I ningú vol repetir cap paraula? Podeu repetir una paraula i així la posem més grossa. Rol social, que no està repetida, però que també. Rol social, pobreta. Sexualitat, també. Rol social, sexualitat, edat, sexualitat. Podem posar-li una S, no? I així ja entrem en interseccionalitats vàries. Digues, digues. Creuament. Creuament, a veure. Explica-se. D'acord. Ahí, Crenshaw a tope. Aquesta és la metàfora que fa servir la Kimberly Crenshaw, no? la intersecció entre diversos eixos de diferenciació i com aquest encreuament, diguem, genera posicions diferencials. No? Ja sabeu que això està dins del marc també de la discussió feminista i de quina manera dins de la discussió feminista quan se parla de dona doncs està parlant d'un tipus de dona molt particular que sol ser, o sigui, això fa un temps, no? De la dona blanca de classe mitjana i per això, diguem, els feminismes negres postcolonials parlen d'això, no? Què més? Empoderar-se. Empoderar-se, podem posar-lo per participació, però també podem posar, això ja, cosecha mia, podem posar la part que diu poder en negreta. És que estava esperant que salia la paraula poder i com no sale, he hagut de fer un truquet, no? Un truquet, perquè no surt la paraula poder. I la paraula poder és, des del meu punt de vista, el bel mig del concepte d'interseccionalitat. Per què? Perquè es tracta de pensar com les relacions de poder generen això que dèiem abans de processos d'inclusió-exclusió o de distribució de privilegis i subalternitats. Per això crec, per això ho poso negretes, bé, aprofitant la meva posició ara com a la docent, diguem, aprofitant aquest privilegi petit que tinc, exacte, que és el poder, exactament, posar poder en negretes vol dir que, per una banda, tot el que parlarem té a veure amb les relacions de poder i com es distribueixen aquestes relacions de poder, en aquest cas basat en els eixos de diferenciació que dèiem abans i a més en l'encreuament d'aquests eixos de diferenciació i a més perquè està dins de la paraula empoderar-se, perquè té a veure també amb lluitar contra aquestes formes de poder que fan que tenen aquestes conseqüències. Digues. Hegemonia, molt bé, al costadet, bueno, podem posar-ho al costat de llibertat, està bé. Hegemonia o hegemonies, molt bé. Què més? Això és el que heu après?
3 sessions. Visió integral, d'acord? Digues? Normativitat? Normativitat, normalització, la podem posar per normalització, guion, normativitat, però és que no és el mateix, perquè són les dues excepcions. Exacte, hi ha l'excepció de la normativitat i la normalització. Què més? També podem parlar de problematització, que també té diverses excepcions, però en aquest cas, problematització pot voler dir de quina manera això que seria la norma, la normativitat, pot ser problematitzada, és a dir, posada en qüestió, és a dir, feta problema des de la nostra mirada interseccional. És a dir, això que és normal, com per exemple els rols socials, els rols de gènere, l'innato que és per a les mujeres tenir hijos, o tot això, això que és normal, podem pensar en problematitzar, és a dir, fer un problema d'això, és a dir, qüestionar-nos això. En el cas de l'intervenció social, hi ha una figura normativa que és precisament la figura de la persona que és professional i la persona que és usuària, client, beneficiària, etc. I aquesta diferència que respon a un procés de diferenciació, tal com els altres, està totalment normalitzada, en el sentit que acaba de dir la companya. Normativitzada en el sentit que estan establerts els rols, són quasi inamovibles i generen una simetria. És a dir, el concepte d'interseccionalitat, a part de fer-nos pensar en les tres clàssiques i d'altres, no? En classe, raça, gènere, discapacitat, sexualitats, etc., també ens permet pensar en la diferència interventora-intervinguda. També ens permet pensar en el món professional, fins i tot en la docència també, la diferència professora-estudiant. Aquesta diferència, o sigui, el mateix mecanisme que ens permet veure el concepte d'interseccionalitat, ens permet veure aquesta diferència com una diferència que genera asimetria i que hem de pensar, hem de problematitzar, perquè és una norma que convé problematitzar, és a dir, qüestionar, interrogar, preguntar per què aquesta diferència, de quina manera, com es dona, quins són els mecanismes que la fan legítima, etcètera, etcètera, que una mica treballarem avui. Última oportunitat. Quan se li dice última oportunitat, digues. Sororitat. Molt bé, ahí feminismo a tope. Digues. Sociabilització, què volem dir amb això? Com? És que esta sala és tan grande. Digues. No et vols explicar? Ok, com aquell mecanisme a través del qual aprenem els rols. Què et sembla això? Què et sembla aquesta definició? Perfecte, gràcies. No és perquè estic en el rol de docent, que em dones la raó. Sí. Ok, llavors, això en realitat és molt important, perquè seria les maneres, els mecanismes pel qual nosaltres aprenem des de ben petites què és el que ens toca fer a partir de diferents trets, no? És molt visible, i el món feminista ha fet molt visible això en el tema de rols de gènere, no? I per això lluitem perquè les joguines no siguin rosa i blau pels nens, que es veu que abans era diferent. Bueno, això no ho he estudiat a fons, però es veu que abans el rosa era dels nens i el blau era de les nenes, i ara doncs això genera un rol que ja sabem les persones que estem aquí, que ens ha costat molt de trencar, o encara estem intentant trencar-lo. Sororitat.
Yo estoy aquí de espaldas y ahí pasa cualquier cosa, ¿no? Ahora pulsará. No, vuelve. Es un concepto, bueno, ho explicaré molt breument. Sororitat és un concepte que neix del feminisme, de ser feminisme, en particular de la llibreria de Milán, però que s'ha estès bastant, que té a veure amb la relació, diguem, de cooperació entre dones. Sororitat té a veure amb, doncs, això, solidaritat, i ve de sor, sor, hermana. Algunes, les males llengües diuen que viene de, també de, digamos, de sor, de sor, de una sor, de una herma, de una... Exacto, no me venía ni en castellano ni en catalán, sino una cosa de la llengua, de una monja, en tot cas té a veure amb sor, no? Amb germanó entre dones. Dir també que a vegades ha sigut criticat el concepte de sororitat des dels feminismes postcolonials i feminismes negres que estem treballant amb el concepte d'interseccionalitat. Per què? Perquè es diu, bueno, sí, som germanes, però unes limpien les cases i altres van als congressos o van a treballar, etc, etc. Llavors, com es pot generar una germanor, com seria en femení? Germanor en femení? Germanar. Podemos inventarnos conceptos si quiere. Venga, va, agermanar, un agermanament, com es pot pensar un agermanament entre dones si no pensem que hi ha diferències entre nosaltres i que algunes de nosaltres estem netejant la casa, altres estan fent altres coses. Llavors, el concepte de sororitat, vull dir que a mi em sembla molt interessant en termes que al·ludeix a la cooperació, a la solidaritat i a les cures, però que també pot ser problemàtic des d'alguns dels feminismes que estem treballant amb el concepte d'interseccionalitat. Todo eso por solidaritat. A la gent que acaba d'arribar, aprofiteu per participar. Estem fent un núvol de significats amb les paraules que ens sonen relacionades amb interseccionalitat. Podeu repetir paraules i les posarem més grans, o podeu dir de noves. Oportunitat per a participar, digues. Molt bé, estratificació social, estupendo. Estratificar vol dir separar, vol dir posar en llocs diferents a les persones per classe i també per altres diferències, com per exemple autòctona migrant, com per exemple heterosexual homosexual, etc, etc, i per tant ens serveix per pensar també la interseccionalitat, molt bé. Conocimiento situado, que lo podem posar ben a prop de mirada crítica, puedes poner CCSS. Aquí al costadet de mirada crítica. CCSS. Coneixements situats, perquè és una cosa metodològica, vol dir que tothom, bueno, més o menys, és que és supercomplex el concepte, però així com una mica de casa, vol dir com des d'on estem mirem el món de manera diferent i per tant està ahí posat a prop també de mirada crítica i a prop de participació, perquè també porta com a efecte que haurem de participar per poder conèixer els diferents coneixements que té la gent. I què més? Per aquí havien dit altra cosa. Digues. A ver cómo lo vas a hacer. Podem posar in/justícia. Sembla que queda recollit una mica. Sí. Ok. Què més? Digues. A veure on està. Bueno, sí, queda més coherent també en el núvol, no? Anticapacitisme i capacitisme. I què més? Oportunitats. Allà fluixet, al fons. Hem parlat de les oportunitats, que trist.
no? Que trist que sigui tan fluixet. Oportunitats. Què més? Anticapitalismo, desde luego. Eso siempre. Ok. Ok, tenim un munt de coses aquí. Aquí ja tenim quasi bé el curs fet. Tenim, per una banda, comencem per aquí. Tenim, per una banda, diguem, els sistemes i les seves contres, com si diguéssim, o sigui, l'hegemonia i la contrahegemonia. Tenim capitalisme, anticapitalisme. Tenim antiracisme, tenim capacitisme, anticapacitisme. Tenim, a veure quin altre tenim, tenim colonialisme, anticolonialisme. Tenim en el nostre núvol un pensar en els sistemes hegemònics pels quals es distribueixen els privilegis i les subalternitats. Com per exemple, doncs, capacitisme, racisme, sexisme, colonialisme, capitalisme, todos los ismos, ¿no? No todos los ismos, porque no es marxismo, por ejemplo, no todos los ismos. Però sí que tenim en el nostre núvol una al·lusió a els sistemes hegemònics i la seva contrahegemonia, diguem, que ordenen aquestes diferències. Amb això tornarem. Tenim, per altra banda, les grans categories de diferenciació. Tenim algunes d'elles, sabem que no les tenim totes perquè mai aconseguirem tenir-les totes. L'etcètera del final és molt important aquí. Tenim edat, tenim, suposo que tenim gènere, no? Sí, clar. Tenim gènere, tenim raça, tenim classe, tenim sexualitats en LGTBI i també com a sexualitats, que són les maneres en les que tenim de nombrar aquests sistemes. Llavors tenim, per exemple, el sistema patriarcal, que es concreta, com per dir-ho així, en el sistema de diferenciació de gènere i sexualitats. Tenim el sistema de capacitisme, que es concreta en, diguem, capacitat-discapacitat. Això com molt en general, eh? Molt en general, després s'ha d'anar filant més prim. Per altra banda, tenim un grup de paraules que tenen a veure amb l'horitzó, no? Amb l'horitzó, a on volem anar, que són paraules una mica abstractes, però que cal pensar en elles perquè ens mostren l'allà, que també és un aquí, que tenen a veure amb, per exemple, llibertat, amb igualtat, amb justícia, rebeldia, visió integral, potser, també. Totes aquestes paraules que ens porta el concepte, o sigui, que ens es poden relacionar amb el concepte d'interseccionalitat, però que ens mostren com un lloc on volem anar, per dir-ho així, no? Volem anar a una societat que sigui més justa, una societat que sigui més lliure, una societat que sigui més, fins i tot, on hi hagi, on les diferències estiguin normalitzades en el sentit d'un accés a tothom, a tot, o sigui, per dir-ho així, és una mica gran, però bueno, per això estem en l'utopia, no? L'utopia que deia Desi també, que està allà, però que també està aquí, no? Que també està en el quotidià. Després tenim les que tenen a veure potser amb lo metodològic, no? Que havíem dit, no? Com podrem fer tot això? Com podrem agafar tot això tan abstracte i després portar-lo, no? I tenim participació, tenim inclusió, tenim empoderament o empoderar-se, tenim mirada crítica. La interseccionalitat, per a mi, és una eina a través de la qual podem generar una mirada crítica i podem, a partir d'aquesta mirada crítica, mirar la nostra acció com a persones de la intervenció social i també de l'acció social, com a ciutadanes també, i mirar els possibles efectes que tenen les nostres accions. És a dir, el que per mi aporta la interseccionalitat és una eina molt potent d'anàlisi.
d'anàlisi sobre la realitat, d'anàlisi precisament dels eixos de diferenciació, d'anàlisi dels processos de discriminació, d'anàlisi de les maneres en les quals es distribueixen els privilegis i les subalternitats. I finalment tenim els grans moviments socials, que aquí només ha sortit, diguem, feminisme, anticolonialisme i LGTBI, però que n'hi ha molts, és a dir, són aquesta gent que s'ha mobilitzat a partir de l'acció col·lectiva per ensenyar-nos, per ensenyar al món, que aquestes diferències generen patiment, generen discriminació, generen violència cap a certes persones per el mer fet d'estar en una posició o de tenir X trajectòria, com pot ser, diguem, el moviment feminista, evidentment, ens ha mostrat això en temes de gènere, el moviment LGTBI ens ha mostrat en temes d'identitat de gènere, expressió de gènere, orientació sexual, el moviment colonial, anticolonialista, ens ha mostrat com les diferències geopolítiques generen patiment, violència i mort. I allà estan les fronteres, no? Les fronteres són aquelles línies imaginàries que, una altra vegada, no? Generen el dins i el fora i generen certs drets a persones que estan a dins i no a persones que estan a fora per el mer fet d'haver nascut en un altre lloc o d'haver nascut dona o de tenir una orientació sexual no normativa o de tenir una edat que és superior a la que se suposa que s'ha de tenir, o inferior a la que se suposa que s'ha de tenir, o tenir un color de pell que no correspon a aquell lloc on estàs. Per mer fet d'això, hi ha persones que sufren violència, discriminació i mort. Imagineu-vos, no? Que greu aquesta societat, que greu en el que estem vivint. Bé, molt bé, moltes gràcies per la vostra participació. Especialment ha fet una gran feina i continuem. A veure com anem. Ahí. Ah, exacto. Hacemos el traspaso de poderes, el ratolí és el poder. Torno a dir, sisplau, si vaig, a vegades parlo molt ràpid, avui m'estic controlant molt per parlar a poc a poc. Però si us plau, si començo a parlar ràpid, que algú em digui alguna cosa. Vale. Llavors, fem la segona part. L'he anomenat puntualitzant perquè sé que heu agafat eines teòriques de les altres ponents, però volia com arrodonir per poder pensar la tercera part, que és la de com aplicar-lo, per dir-ho així, no? I per això puntualitzant. La perspectiva de gènere, per exemple, no només refereix a les dones, sinó més aviat a les formes en les quals s'organitzen les relacions socials a partir de processos de diferenciació. És exactament el que estem parlant amb el núvol. Heu dit paraules com colonialisme, anticolonialisme, heu dit una sèrie de paraules que ens mostren com certes formes generen diferència. Llavors, aquesta puntualització té a veure amb l'ús que es fa de la perspectiva de gènere. Moltes vegades, i segur que teniu molta experiència sobre això, es diu perspectiva de gènere a les dones. Bon, anem a fer una recerca amb perspectiva de gènere. Ah, bueno, anem a preguntar a les dones. Anem a creuar les dades per temes d'home-dona. Bueno, des de la meva perspectiva, això no és una perspectiva de gènere, això és una perspectiva que introdueix el tema de les dones. O sigui, per mi, entenc que una perspectiva de gènere i també una perspectiva interseccional se preocupa per les maneres en les quals es genera la diferència i els seus efectes. No només per incorporar les dones, que evidentment, per suposat que és molt important incorporar les dones, perquè bueno, són el 50%, o más o menos, no sé, no importa, pero eso evidentemente, pero una perspectiva de género, una perspectiva interseccional, es preocupa por las maneras en las que se generan los mecanismos para hacer esta diferenciación. Es decir, es anterior a los propios géneros, por decirlo así. Anterior en el sentido, digamos, analítico.
El concepte d'interseccionalitat, per tant, vist des d'aquest punt de vista, es basa en l'importància de prendre en compte diferents diferències per entendre els mecanismes d'opressió, com per exemple el que ja heu vist dels feminismes negres. Per tant, permet mirar, com us deia, no? Us deia al final de l'exercici, per mi el concepte d'interseccionalitat és una eina potent per mirar, no és una substància, no és una cosa. No és, allà està la interseccionalitat, no. Ah, no, està aquí, ai, se m'oblidó la interseccionalitat, no. És una eina per mirar i per actuar. I en aquest sentit permet mirar com les estructures socials configuren les relacions de dominació. Per això us he posat, poder, i aprofitant el meu privilegi com a docent avui, us he posat el poder en negreta. Perquè precisament crec que aquesta eina ens permet mirar com les estructures socials configuren les relacions de dominació o hegemonia. Com es construeixen, tant institucionalment com quotidianament, les diferències sobre les quals s'accenten les jerarquies i les dinàmiques de dominació. Aquestes paraules no han sortit, jerarquia o dominació, però sí crec que han sortit, diguem, sinònims d'aquestes paraules, quan parlem d'hegemonia, quan parlem d'asimetria, quan parlem d'injustícia, quan parlem... ara se m'oblidaron les paraules. Les tenia que... Estratificació, molt bé, gràcies. És que usualment ho tinc... No? Claro. Los límites de la tecnologia, claro. Sí, però jo... I llavors, jerarquia i dominació ha sortit també. I m'interessa que ens detinguem un segon en aquesta part. Que està entre cosita, perquè és molt important en realitat, que institucional com quotidianament. Institucionalment en el sentit de, diguem, les grans estructures que generen aquesta diferenciació. Per exemple, les polítiques públiques. No? Les polítiques públiques són polítiques per a joves, polítiques per a dones, polítiques per a gent gran, polítiques per a discapacitats. Institucionalment també se generen aquestes etiquetes categorials en relació a les persones. No estic dient que traiem les, evidentment, que ningú pensi que estic dient que traiem les polítiques sectorials ni molt menys, només per veure com institucionalment això es genera. I després, quotidianament, en el nostre dia a dia, doncs també, amb aquest exemple, no, de ¿y tú desde cuándo saliste del armario? ¿No? ¿Cuándo le contaste a tus padres que eras heterosexual? Cotidianamente también estamos reproduciendo, como si dijésemos, estas estructuras. Y claro, bueno, eso poco a poco, lo hemos de agafar, diguem, poco a poco, porque si no nos quedaríamos allá, no te puedo nombrar ni siquiera, ¿no? Porque siempre que estamos nombrando, de alguna manera estamos etiquetando. Pero sí, adonarnos que aquests processos generen processos de diferenciació. O quan diem, és nen o nena? Ahí tate, el género. I si després quieres hacer otra cosa, ¿qué vamos a hacer? Eso nos va a generar sufrimiento a nosotras y a esa criatura que alguien tiene en su seno. I ho fem de bona fe, ho fem de bona fe, però hem de mirar. Hem de mirar, i per això us deia que jo crec que el concepte d'interseccionalitat és una potent eina per mirar-nos a nosaltres mateixes com a ciutadanes i per suposat com a persones que estem dins del camp de l'acció i l'intervenció social. Seguim puntualitzant. Diu, els processos de categorització i construcció de diferència són contingents i localitzats. Aquí també em vull detenir un minut i vol dir el següent. El concepte d'interseccionalitat ha sigut entès molt des del lloc de la posició. De la posició vull dir, com que va sorgir dels feminismes negres, una conseqüència, bueno, això és una hipòtesi meva en realitat, però bueno, me la crec bastant, i com que tengo el micrófono, la digo. Com sorgeix dels feminismes negres, està molt associat a la posició, no? Les mujeres negres, lesbianes de classe social baja, per exemple. O l'home blanc europeu del nord global, classe media. A vegades,
fem servir aquest concepte molt associat i fins i tot a la posició nostra, no? Bueno, mujer, no sé, acadèmica, sud-americana, morena, per exemple, o lo que sea, hábil, no? Que el camino, lo que sea. De edad, bueno, ya no, de eso no vamos a hablar. Del tema de la edad no vamos a hablar. O sigui, que està molt associat a la posició. Però jo crec que això, d'alguna manera, és útil per unes coses, però no és útil per altres. Jo proposo entendre, bueno, no jo, o sigui, hi ha moltes autores que estan proposant això, entendre el concepte d'interseccionalitat en termes de context. És a dir, que en diferents contextos es distribueixen de manera particular aquestes subalternitats i privilegis. Estem fent broma amb el tema que jo sóc la docent, però bueno, efectivament, si veiem aquest espai, jo estic aquí de peu, aquí hi ha una diferenciació. També podem pensar en altres diferenciacions que, bueno, que no conec perquè no us conec ben bé, però en altres diferenciacions que estan jugant aquí, per això una gent s'asseu amb una gent i no amb altra, bueno, en fi. El que vull dir és, la meva proposta per avui és intentar pensar la interseccionalitat no tant en termes de posició, sinó en termes de context. És a dir, que en un context, que en context determinats, certes diferències diguem, sobresalen d'altres diferències. Per exemple, un exemple que sempre poso, quan estem arribant a la frontera en avió, hi ha gent que passa amb el seu passaport europeu, ben feliç, i hi ha gent que es queda a la cua. En aquell moment, l'eix de diferenciació que està jugant molt i molt és el d'estranger autòcton. Correcte? Sí? Però potser que en un bar estigui una persona estrangera amb un grup de catalans i estan tots parlant allà en català, en castellà, allà, pam, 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 passant-s'ho bé, però diguem ja acudits machistes, per exemple. Llavors allà està sobresortint. Bueno, sobresortint l'eix de gènere, per exemple, més aviat que l'eix d'autòcton migrant, per exemple. O sigui, igual els exemples són una mica plans, però és per intentar veure com pensar el concepte d'interseccionalitat més enllà de les posicions. I això anirem tornant, durant tota la xerrada anirem tornant sobre aquest punt. Aquesta mirada d'entendre els processos de categorització com a contingents i localitzats té a veure amb els coneixements situats, per cert, localitzats, contingents en el sentit que no són eterns, ens ajuda a evitar, uno, entendre els eixos d'opressió com estàtics i universals. Això vol dir entendre que aquests eixos d'opressió funcionen sempre de la mateixa manera i igual a tot arreu. És a dir, sabem que hi ha patriarcat, sabem que en el patriarcat la simetria cap a les dones, diguem, és el pol, diguem, de la subalternitat. Per això no sempre és així de la mateixa manera i de manera universal. O sigui, precisament el concepte d'interseccionalitat, com que juga amb els creuaments, que dèiem abans, com que juga amb els creuaments, no pot assumir que el ser dona sempre serà igual a tot arreu, perquè precisament és el que les dones de la interseccionalitat estan dient, que aquest ser dona s'actua de manera diferencial en diferents contextos. Per tant, entendre la interseccionalitat fora de la posició ens ajuda a veure això. I dins de la posició no ens ajuda tant. O sigui, podem arribar, hem de fer més esforços. Després, ens ajuda a evitar l'essencialització i humanització de les interseccions i construcció de subjectes interseccionals. Algú pot dir que penseu que vull dir amb subjectes interseccionals? Vinga, va. Me aburro.
Sí, es que en realidad hice doble negación, después me di cuenta. Aquesta mirada busca evitar l'essencialització i homogenització i la construcció de subjectes interseccionals. Exactament, exactament. És això. O sigui, subjecte, ho poso super entre cometes, perquè moltes vegades, quan estem parlant d'interseccionalitat, a la gent el que se l'acudeix és la típica, no? Mujer negra, lesbiana, discapacitada, con tres hijos y migrante, no? I llavors dius, ostres, la vida d'aquesta mujer debe ser terrible. Bueno, no necessàriamente, no necessàriamente. Això per una banda, no? No necessàriamente, depèn del context, precisament, no? Però per altra banda, la idea de subjectes interseccionals, per mi, correspon a una lectura equivocada també de la perspectiva interseccional, perquè la interseccionalitat no correspon a la persona. La interseccionalitat és una mirada sobre com els grans eixos d'opressió generen la diferència. Per tant, no hi hauria subjectes interseccionals, no poden existir subjectes interseccionals a menys que siguem totes. Totes i tots, tothom, si ho mirem des d'aquesta mirada, diguem, des d'aquesta perspectiva teòrica, tothom és interseccional, perquè tothom estaria situat de maneres diverses en diferents eixos de diferenciació. Però a més, el que jo vull dir, i ho diré en repetides ocasions avui, hasta que se les quede, no? És, si ho mirem contextualment, veurem com certes diferències són més sobresortent, és que això és horrorosa la paraula. Mira que tenéis paraules bonites en català, eh? Sobresurten, millor. Sobresurten en certs contextos, per tant, no hi hauria subjectes interseccionals i subjectes no interseccionals. Perquè es diu, no, perquè, i ho veureu, eh? Quan es parla d'un projecte interseccional, coño, qué casualidad, justo es de mujeres negras, no sé cuánto. Dice, no, no, yo puedo hacer un proyecto sobre interseccionalidad con hombres heterosexuales, porque la interseccionalidad es una mirada, no es un fet. No la carguemos sobre la interseccionalidad, porque si la carguemos sobre, llavors anem a lo que diuen algunas autoras y critican, que sería las olimpiadas de la opresión. No sé si això ho heu sentit. Això és que no era per veure si explicava o no explicava. Les olimpiades de l'opressió és quan diem jo estic més oprimida que tu perquè tinc un eix més, no? Per exemple, soc homosexual, llavors estic més, encara que sigui una dona classe mitjana, migrant, com jo, per exemple, però jo estic més oprimida que tu perquè a més soc homosexual. O a més tinc una discapacitat tal. I jo més perquè jo a més tinc un color de pell que no sé què. I això seria el que es diu, bueno, una mica així, dicho un poco a la ràpida, les olimpiades de l'opressió, que és la sumatòria de diferents condicions de subalternitat en diferents eixos. Nosaltres i moltes autores pensem que això no ens ajuda. No ens ajuda. No ens ajuda ni en intervenció social ni en els moviments socials. Perquè en els moviments socials això pot ajudar a la desarticulació. És a dir, a que si jo no tinc aquella altra característica que és terrible, llavors ja no puc treballar amb tu en contra de la que sí tenim en comú, per exemple, no? Les fronteres, no? Ja us deia que estava obsessionada amb les fronteres. Contra les fronteres del gènere, contra la no normalització, segons el concepte que ell va aportar. Llavors, la idea, tot això per dir que comprendre el concepte d'interseccionalitat des de contingent i localitzat ens ajuda a evitar pensar en subjectes interseccionals. Cosa que no quita que és veritat que hi ha persones que necessiten suport de la intervenció social i de l'acció social per patir menys. Això no quita, una cosa no quita l'altra, per dir-ho així. Per altra banda, una mirada contingent i localitzada també ens ajuda a evitar contribuir el binarisme entre privilegiades i vulnerables, que es desprèn de l'anterior,
es desprendre de l'anterior. Si estem en l'Olimpíada de l'opressió i algú està molt més amb molts eixos, serien les persones vulnerables i aquelles persones que tenim menys eixos serien les privilegiades. Aquest binarisme també és molt problemàtic, primer, perquè essencialitza les posicions, o sigui, sempre la dona negra lesbiana estarà en pitjor condició que la dona blanca lesbiana, i no necessàriament. O sigui, això no ens ajuda a analitzar. I a més, aquesta diferenciació, diguem, de privilegiats i subalterns és precisament el que estem criticant. O sigui que si el concepte l'estem fent servir per criticar això i ens remet a això, doncs malament, no? I per tant, això no significa que no mirem la nostra posició en contextos concrets i com la nostra posició està afectant, com per exemple la posició d'interventora. Això no significa això. El que significa és que no s'essencialitzin, no se essencialicen, ahora en castellano de aquí, ¿no? No se essencialicen les posicions de privilegi i les posicions de subalternitat, perquè precisament el concepte d'interseccionalitat el que vol és moure això, és dir, no sempre les coses estan així, potser les coses es mouen depenent del context. Si nosaltres tenim, per exemple, suposem, anem amb una dona migrant que parla àrab i tenim un accident de cotxe i l'altra persona parla àrab i no parla castellà, en aquell moment, bueno, es poco chorra el ejemplo, la verdad, lo siento por lo chorra del ejemplo, pero bueno, imaginem-nos. La persona que parla àrab es podrà entendre amb aquesta altra persona que parla àrab i nosaltres no. I per tant, el fet de ser immigrant potser en aquell moment precís, diguem, ens ajuda més que no pas ser autòcton. Disculpa per l'exemple, però el que vull dir és que no sempre, en totes les situacions, les distribucions de privilegis i subalternitats són les mateixes. I aquesta mirada, doncs, ens ajuda a evitar, si veieu, tots aquests puntets són evitar que es jerarquitzin les lluites socials, per això que dèiem de l'Olimpíada. Finalment, puntualitzant, des del meu punt de vista i d'altres autores, evidentment, el concepte d'interseccionalitat, com us deia, és una eina per analitzar les maneres en què els sistemes de gènere, raça, etnicitat, origen nacional, classe, sexualitat i el famós, etc., no són entitats singulars, sinó que es coconformen mútuament en certs contextos i moments històrics que es modelen de forma concreta. És a dir, una mirada contextual. I sempre també poso aquest exemple. Un migrant, una persona migrant, no és migrant fins que creua la frontera. Abans de creuar la frontera, no és migrant, perquè pot viure, bueno, pot ser migrant en un altre lloc, però en principi viure en el seu país llavors no és migrant, és autòcton. O sigui, la seva condició no és essencial. La seva condició és a razón de creuar una frontera. Per això, que és molt fàcil veure amb el tema migrant, ho podem intentar veure amb les altres diferències. Una dona no és dona fins a que se li digui que és dona. Un negre no és negre fins a que arriba a un lloc on no tots són negres. O un blanc no és blanc fins a que no arriba a un lloc en què no tots són blancs. No sé si us ha passat, bueno, sí, suposo, no? Quan viatgem passen aquestes coses rares, no? Molta gent, per exemple, llatinoamericana, classe mitjana, sí, que ha vingut aquí a estudiar, com jo mateixa, no? Ens sentim, no sé, no ens preguntem, no sabem per el nostre color, no? O sí, ens sentim blancs, no? Perquè som mestisses. I de cop, quan creus la frontera, et sents alguna cosa. Et sents negra, marrón, i dius, però que raro, si jo creia que era blanca. I de cop te sents una altra cosa, però també sabes que no eres negra, no? Perquè tampoc no eres... I no saps el que és una estona fins que t'adones que el que eres migrante i que tiene menos derecho i que has de lluitar contra les fronteres, no? Que són les que et donen aquesta posició. No tu, sinó les fronteres les que et donen aquesta posició. Per tant, analitzar les maneres en què el sistema gènere, raça, origen nacional, classe, sexualitat, etc.,
no són singulars, sinó que es donen formes concrets. Suposo que amb Platero heu parlat de l'etcètera, no? Les hablo de l'etcètera, Platero? No li hablo de l'etcètera? L'encanta Platero l'etcètera. L'etcètera a mi també m'agrada molt, perquè mostra el que encara no està determinat. Sabem que les tres Maries, no, són gènere, raça i classe, i després s'han anat afegint a mesura que anem parlant d'altres coses i els moviments socials són poderosos, no? S'han afegit sexualitats, no? Perquè el moviment, diguem, LGTBI és molt important, s'ha afegit capacitisme, perquè el moviment de discapacitat és molt important, i què més s'haurà d'afegir? Edat, s'ha anat afegint edat, perquè també s'està treballant molt, també gent gran, joventut, etc., com un eix de diferenciació i discriminació. I què més? Què més podria ser? Religió, que està emparentat amb migracions, també en aquest context històric, en aquest context està emparentat, però en altres contextos no està emparentat amb migració. Per exemple, les persones seropositives, també, a més s'estan movent per també ficar-se dins de la retaïla que se dice, la retaïla de la interseccionalitat. Quines altres coses? Estar preso o privada de llibertat o no, també. Què més coses? I resulta que no se'ns acudeix. I per això posem l'etcètera. Perquè l'etcètera són categories que estem esperant, per dir així. Categories que vendran. Diferenciacions que aún no vemos. Como no veíamos quizás las de la identidad de género hace poco, ¿no? El tema cis, trans, bueno, es de toda la vida, pero de alguna manera como tema social fort, es bastante recent. O fins i tot el tema de certes discapacitats, no? Que bueno, ha sigut treballat molt la cosa de l'accessibilitat i tal, però altres discapacitats no tant, no? O el tema de l'edat també, o religió també, etcètera, està preñado del futuro. Etcètera és el que va a ser, és el que ara no vemos, és el que veremos, si tenemos suerte. Si tenemos suerte y seguimos por este camino, por decirlo así, el etcétera se llenará de cosas que encara per nosaltres no tenim subjectes o treballats, perquè ningú ens ha fet veure. I quan ens fan veure, no? Dius, ostres, clar, això ha d'entrar dins de l'anàlisi de la interseccionalitat, perquè això és una cosa molt important que travessa la vida de la gent, com per exemple estar privada de llibertat o no, o haver sigut haver estat privada de llibertat o tenir VIH, no? Que és un sistema d'estigmatització molt fort cap a les persones, o drogodependències, etcètera, etcètera. I per això l'etcètera, no? I acompanya, diguem, i a més ens diu una altra cosa, a part de estar penyat de futur, l'etcètera ens mostra la impossibilitat d'arribar al final. La impossibilitat de comptar-ho tot, la impossibilitat de prendre en compte tots els eixos de diferenciació. I això, per això, diguem, ens retrotrae a haver de mirar en el context. Perquè en els contextos, perquè si no ens tornarem boges, intentant omplir aquest etcètera, intentar cooptar-lo tot, intentar que ningú es quedi fora, intentar que tot estigui bé, just, així ens tornarem boges perquè no podrem. No podrem arribar mai, però si ho mirem contextualment, sí que potser podem, diguem, intentar veure en contextos concrets, en moments sociohistòrics concrets, quines són aquells eixos de diferenciació que estan emergint, aquesta era la paraula que volia dir tota l'estona, per això no me sonava lo de sobresortint, emergint en diferents moments en la nostra vida quotidiana i sobretot en la nostra feina com a interventores i com a persones de l'acció social i pública.
això ens queda super lluny. Ha parlat d'intel·ligència artificial, clar, imagina't. Ja està aquí, però per nosaltres no està gens problematitzat. I llavors no està ni lluny dins de l'etcètera. O sigui, abans que arribi això aniran altres coses, suposo, però per exemple això, per nosaltres això no està ni pensat, no? I hauríem de crear teoria sobre això. En tot cas, això, diguem, l'etcètera, està ja tota aquesta reflexió, diguem, teòrico-pràctica. I per altra banda, el concepte d'interseccionalitat és una eina per fer possibles projectes de lluita contra els sistemes que articulen, no? En el núvol, havíem dit, no? Sistemes com el patriarcat, la xenofòbia, l'homofòbia, transfòbia, el capacitisme. Per tant, des d'una mirada contextual de la interseccionalitat, o la mirada contextual de la interseccionalitat, ens invita a sortir de la mirada de les posicions i entrar en la mirada dels sistemes. Perquè els sistemes afecten a tothom. O sigui, l'homofòbia no només afecta a les persones homosexuals, afecta a tothom. Afecta també a les persones heterosexuals, perquè els limita, els fa ser menys rics en les seves possibilitats de desitjos i de plaers. El capacitisme limita les persones amb certes discapacitats, però ens limita a tots i a totes. Perquè no podem compartir amb aquestes persones, per exemple, si un lloc no és accessible per cadires de roda, ens perdem compartir amb persones que estan en cadires de rodes perquè no poden arribar. És un problema de tots i totes, cadascun d'aquests sistemes és un problema de tots i totes. La xenofòbia no només afecta als immigrants i a les persones de color no blanc, ens afecta a totes, igual que el sexisme, ens afecta a totes, clar, de maneres diferents. De maneres diferenciades, i això ens porta al concepte d'interseccionalitat, que això funciona de manera diferent, però ens afecta a totes. I per això, diguem, mirant-lo a través dels sistemes, diguem, podem ser més, no? O sigui, ja, en plan suma total, podem ser més lluitant contra aquests sistemes d'opressió. Bé, hasta aquí com ho vamos? Jo què deia, no? És que me relajé. Molt bé. Us faré, ara ja acabar la part teòrica, però ara us faré un exemple d'una recerca d'interseccionalitat en l'àmbit educatiu, és una recerca que està a l'abast, i que el que van fer elles va ser preguntar-se com mirar el sistema educatiu des d'una perspectiva interseccional. És una recerca que és com molt modesta, però a mi em sembla superinteressant per exposar. No és mia, ahí està la referència, ahorita se la pongo. Diuen, diguem, elles parteixen d'aquest marc teòric, no? Les diferències es construeixen a través d'interaccions diàries en els centres educatius, influïts per les dinàmiques socials del context més ampli, no? És una aplicació, diguem, contextual del concepte d'interseccionalitat, precisament. I per a elles, la noció d'interseccionalitat és útil per observar les maneres en les quals es reprodueixen les categoritzacions, racisme, sexisme, en els imaginaris que es construeixen al voltant dels subjectes, en aquest cas de l'estudiantat. I analitzen les explicacions diferenciades que es fan dels resultats escolars atenent a categories socials dominants. És a dir, li pregunten al professorat quins són els seus imaginaris en relació amb l'estudiantat, i llavors veuen de manera interseccional aquests resultats. Com que no hi ha tants estudis, i aquest és com molt bonic, no? No sé si bonic, el Caràs i Gómez 2014. Elles diuen, comencen amb un mateix estereotip relatiu al gènere, que les noies són millor estudiants que els nois, és una cosa que està com molt estesa, veritat, modifica la seva forma, aquest estereotip, quan entren en lloc elements que tenen a veure amb el fet ètnic i nacional. Llavors, bueno, jo he tret algunes cosetes, l'estudi és més ample, i, per exemple, un professor de matemàtiques dice: les niñas latinoamericanas, sobretot ecuatorianas, peruanas o colombianas, no están con la cabeza en los estudios. Ellas están más pues al novio, a salir, y cuanto antes se queden embarazadas, pues mejor, y a trabajar de cualquier cosa. Muy pocas siguen estudiando, la verdad. ¿No? Lo que digo en las investigadoras es con un estereotipo
referent a que les noies són millors estudiants que els nois, se modifica si le metemos otra, digamos, otro eje, en este caso étnico nacional. Y veieu, bueno, el estudio es más largo, esto es un poco maniqueo, pero es que, uf, ¿no? genera un poco de dolor, ¿no? ¿Cómo cambia con el referencia a las donas latinoamericanas, a las noias latinoamericanas? Y aquí un otro ejemplo. Las niñas de Marruecos, que se esfuerzan y van para adelante y tienen ese objetivo de sacarse una carrera y ser independientes, a mí me encantan. Y luego ves a sus madres con el pañuelo que las apoyan y quieren que estudien, ¿no? Y eso es la interpretación que hacen las autoras, no yo, sino las autoras. Diuen, aquesta suposada docilitat innata de las noies a l'escola, vista y valorada, a més com a tret positiu, es interpretada en la teoría marroquí como producto de una situación desesperada de supervivencia derivada de la procedencia de un entorno familiar opresivo. Interpretación que no aplica a las joves autóctonas. Y ahora, una mateixa estereotip, ¿no? Modifica la seva acció quan s'entrecreua amb l'origen nacional en aquest cas. Ho podria ser un altre, però en aquest cas l'origen nacional. I vaig fer la prova, ¿no? De llegir-lo diferent, ¿no? A veure com les suena. Les niñas catalanes que se esfuerzan y van para adelante y tienen el objetivo de sacarse una carrera y ser independientes, a mí me encantan. Y luego ves a sus madres con sus jersey que las apoyan y quieren que estudien. ¿Qué les parece? Se diría, este es el truco. El truco es darle la vuelta a las cosas y ver si funcionan. Es uno de los trucos. Y si no funciona, es porque algo hay. Es porque algo hay que mirar. Es porque algo está chirriando. En relación a la acción, se me acabó la batería, entonces ya ahora necesito control externo total. Per tant, las diferencias, home, dona, natiu, migrant, interventor, intervingut, actúan como dicotomías en el discurso y las prácticas de intervención. Las diferencias construyen a través de interacciones diarias en los serveis. Per tant, en el caso de la intervención social, a mí me sembla molt rellevant, com us deia al principi, pensar en que la diferenciació interventora-intervinguda és una diferenciació que també està jugant en els contextos. O sigui, si fem una mirada contextual de la intervenció social i diem en alguns contextos emergeixen certes diferències i certes no tant, la interventora-intervinguda és una diferència que mai se nombra en les grandes diferències, però que està en aquest context d'una manera molt forta. I que això, a més, influeix en les maneres de la relació. No sé si m'explico, esto es muy importante. ¿Lo vuelvo a decir? ¿Sí? Ok. Una mirada contextual de la interseccionalitat ens ajuda a veure com l'entrecreuament de diferents formes de diferenciació estan jugant en un context. Hasta aquí. En aquest context de la intervenció social, una diferenciació que no es nombra mai i que està totalment naturalitzada, és la d'interventora-intervinguda, que és una diferenciació en asimetria, perquè la interventora s'entén que té alguna cosa a dir i l'intervinguda s'entén que té alguna cosa a sentir. En les formes normatives d'intervenció, ja sé que hi ha moltes altres formes, però en principi no. Això s'entrecreua amb autòctona migrant, amb home-dona, amb capacitat, no capacitat, discapacitat, amb altres que en cada lloc seran diferents. Però el que m'interessa dir és que la d'interventora intervinguda, en el cas de la intervenció social, s'ha d'obrir, s'ha de problematitzar, s'ha de desnormativitzar en el sentit que deia abans la companya. S'ha de desnaturalitzar, perquè la tenim assumida igual que assumíem la diferència entre home i dona, com si fos natural. La diferència entre autòcton i migrant, com si fos natural. La interventora intervinguda, aquesta posició, ocorre quan se passa la frontera del servicio. Quan entres en el servicio, te conviertes en beneficiària, cliente, participante, lo que quiera, como le queremos llamar. Y por tanto, es contingente a esa posición. Y per tant, nosaltres, com a gent de la intervenció social, ens hem de fixar en aquesta diferència, perquè en aquest context emergeix amb força. I emergeixen altres que no direm quines són perquè s'haurà de veure els contextos.
concrets on se donen, que potser l'edat també, infants, en l'exemple de que acabem de veure, doncs és entre crueldat, gènere, origen nacional i també docent, alumne, perquè imagineu-vos que un alumne parlés així de la seva professora. És inimaginable. Llavors, allà està aquella diferenciació també que les autores no la van prendre en compte massa, però que us aporto en la mirada contextual de la interseccionalitat, ens porta a veure quina és la nostra posició en els processos d'intervenció. I per tant, com contribuïm amb la nostra feina per generar aquests processos de diferenciació, per generar i per revelar-nos, no? Havíem dit rebel·lia, resistència, no? Però ara en el núvol de significats havíem parlat d'aquestes paraules. Com contribuïm a seguir mantenint la diferenciació normativa, per dir-ho així, i com ens revelem també aquesta forma. 5. Ahir. Per tant, l'anàlisi interseccional permet reflexionar sobre els mecanismes de funcionament, en concret els estereotips i formes de discriminació associades a certes categories socials. Això ja està dit. Analitzar atentament com les diferències estan sent actuades. Actuades vol dir estan sent quotidianament presents en els nostres llocs de treball i també en els nostres llocs de vida quotidiana, però bueno, com que no podem estar estressades tota l'estona, pensem primer en els nostres llocs de treball. L'accessibilitat, que s'havia dit abans, als espais, serveis i activitat, no només l'accessibilitat física, diguem, de persones amb mobilitat reduïda, però l'accessibilitat en termes de llengües, en termes d'imatges, en termes de, bueno, físics del carrer, en termes de visibilitat, en molts sentits. Les assumpcions implicades en instruments d'intervenció, com per exemple la pauta d'entrevista. Una pauta d'entrevista està també penyada d'interseccionalitat, perquè uno le pregunta ciertas cosas a la gente y no otras. Es como el DNI, ¿no? Sexo, lloc de naixement, tal. Això, allà està la interseccionalitat. Llavors, analitzar els nostres mateixos protocols i els formularis és una manera de fer una anàlisi interseccional, perquè per què preguntem una cosa i no d'altra? Ens interessa això per l'intervenció o no? Per què hi ha coses que posem perquè sí? Perquè típico que ponem, bueno, què li ponem al formulari? Bueno, nombre, sexo, origen nacional, això és important? Quizás no, quizás per l'intervenció això no és important, o sí, però en tot cas reflexionem sobre això. Els rols que es prenen en les interaccions i problematitzar els imaginaris dominants que tenim sobre les persones amb les que treballem. I això he vist que heu treballat amb la DESI també. Per tant, ens ajuda a desenvolupar accions per promoure l'accessibilitat i l'atenció curosa, a la diferència, intentant definir-la relacionalment i no jeràrquicament. És a dir, el concepte d'interseccionalitat és molt crític amb el procés de diferenciació, perquè és un procés asimètric, però no amb la diferència. O sigui, l'Audre Lorde, que també és fan, jo soy fan de l'Audre Lorde igual que Platero, dice, vivimos en la casa de la diferencia, habitamos la casa de las diferencias. És a dir, la diferència no és tant el problema, la simetria és el problema, i per això poder està en negrita, no? Entendre la multiplicitat de mètodes, de tàctiques, construir enfocaments interseccionals i generar accions que abordin múltiples problemes simultàniament, per això de les polítiques que estan molt focalitzades per categories de subjecte. Algunes metodologies d'acció, també Sam va parlar de cartografies. Cartografies socials poden recollir els agents relacionats amb les problemàtiques. Arqueologies vecinals serveixen per conèixer iniciatives que van més enllà de lo formal i que freqüentment estan invisibilitzades, o sigui, vol dir anar a la quotidianitat i veure com s'organitza la gent. Moltes vegades en l'intervenció anem a mirar on fem xarxa amb els serveis del territori, no? El servei de salut, el servei educatiu, però ens falta mirar el més quotidià, com s'organitza la gent en el quotidià, perquè potser allà trobem visos, trobem indicis
de com actuar, de com fer les coses més accessibles, de com la gent se relaciona entre si, no? Això ho podríem dir que és com també, diguem, com la gent té sororitat, no? Per fer servir la paraula que veiem abans. O derivades urbanes, és a dir, compartir espais amb les persones, compartir els espais del territori i mirar, no? I mirar què passa allà. Són algunes, no són evidentment les metodologies d'acció, són algunes possibilitats entre múltiples. I per acabar, que també està mal escrit, no? Perquè és per a l'acció, està mal escrit, lo siento. Tips, alimentar una actitud reflexiva des de la pròpia acció. I una cosa que ens ha servit molt en diferents llocs on parlem d'interseccionalitat i intervenció social és generar diaris de camp, és a dir, generar registres de la nostra mateixa acció. Perquè t'ajuda també a pensar, perquè clar, moltes vegades la gent d'intervenció diu però és que no puedo estar, o sea, és muy estresante estar pensando y reflexionando sobre la práctica en el mismo momento. Entonces, y la señora, pero si le digo señora, entonces estoy asumiendo que es género femenino, pero entonces si le digo follón, ¿no? O sea, es como imposible. Pero sí podem generar registres i interlocutar amb col·legues i amb altres persones sobre aquests registres per veure de quina manera, com us deia al principi, estem generant aquesta diferenciació o revelant-nos aquestes diferenciacions. Evitar les generalitzacions, que això ja us ho ha dit tothom, perquè he vist els vídeos, però bueno, i no l'he tret perquè s'ha d'insistir. Los gitanos son, las mujeres migrantes. ¿Cuál es mujer migrante? ¿De cuál es? Fugir de les assumpcions automàtiques, com per exemple, no conèixer el català, no? Això també ve d'altres tallers, etc., on la gent diu, bueno, si veig una persona negra, li parlo directament en castellà. I us bueno, per què? No? Això és una manera també de posar-lo en un lloc que potser no parla català, i llavors bueno, ja t'ho dirà. Però és posar-lo en un lloc a vegades de, diguem, ets estranger, o sigui, no assumir que una persona negra no pot ser d'aquí, no? No pot parlar la nostra llengua. És un exemple, eh? I s'hauria de veure altres exemples. I, finalment, generar procediments per conèixer necessitats específiques, fomentar, una altra vegada, no? I intentar treballar les relacions horitzontals, per això també el concepte de coneixements situats, la idea de participació, la idea d'empoderament, són eines metodològiques que ens poden nodrir i que realment crec jo que s'intersecten, valga la redundància, s'intersecten amb el concepte d'interseccionalitat. Procurar desenvolupar treball en xarxa, però no només amb les estructures, sinó amb el teixit social. I aquest últim, que crec que té a veure més amb, diguem, els moviments socials i l'acció col·lectiva, intentar participar en les activitats de crítica als diversos sistemes d'opressió. Per això poso en la mesura del possible, perquè sabem que tota la gent que està en intervenció social ha estat aquí de feina, mal pagada i cansadíssimes, i per això poso en la mesura del possible intentar participar de tot allò que pugui ajudar a deconstruir els sistemes d'opressió que fan que la gent estigui doncs exclosa, subalterna, discriminada, estereotipada, etc, etc. Pam pam, i hasta aquí. No sé si obriríem llavors el torn de paraules, com us comentava abans, podeu fer-ho amb alçada, sentir-vos lliures de preguntar el que considereu, o si alguna de vosaltres vol fer-ho per escrit i ens vol fer arribar les preguntes, ens li traslladarem nosaltres, com preferiu. Ningú fa la primera? Vinga. Bueno, moltes gràcies, Maricela. Jo és que estava pensant que quan, amb el tema aquest contextual que posaves l'accent, no? I que moltes vegades quan parlem com d'eixos... T'has amagat? Sí, t'escucho. Parlem d'eixos com molt amb majúscules, no? Com gènere, però a la pràctica estem fent, per exemple, un projecte en un institut on un eix que estem treballant és aspecte físic. Perquè de cop tenir un cànon
determinat, que pot voler dir tenir grans o no, tenir uns trets que et facin més desitjable o no, i òbviament això està creuat per tots els altres, i les ties tindran més pressió, hi hauran trets racials que estaran considerats més atractius o menys atractius, no? Per tant, estar relacionat amb altres, però de cop l'aspecte físic, o tenir o no tenir mòbil, o tenir més o menys de 18 anys i el que permet fer això, no? De cop són coses que no són a priori grans eixos d'operació que tenim en compte quan fem formacions, però que en determinats contextos són claus, no? I de cop allò té molta rellevància, no? I pensava en això quan parlaves. Vull dir, no és cap pregunta, era com una reflexió al voltant de la importància del context que deies, no? Tal qual, i en aquest cas també amb aquesta recerca que he mostrat, també en aquest cas docent, equip docent, estudiantat, per bé i per malament, o sigui, no dic que sempre siguin opressives les relacions, no? Però també seria un aspecte a mirar com dels eixos d'opressió. Però per això l'etcètera, no? L'aspecte físic, potser a l'adolescència, potser és un etcètera allà que no veiem a vegades en altres llocs, no? Que ja està més normalitzat o el que sigui. Gràcies, Marisela. Jo una pregunta del millor, però ara perquè ens queda aquí la una pregunta complicada. La diapositiva. La pregunta clave. Bueno, una regla que suposo que a mi m'interpel·la, no? De dir, si no essencialitzem i estem treballant per col·lectius sectorialment des dels serveis, com generem procediments per conèixer necessitats específiques, no? O sigui, ja ho sé que no té una resposta fàcil, però tu que tens experiència segurament amb projectes, perquè totes tenim serveis sectorialitzats o entitats sectorialitzades també de treball, no? I com sense essencialitzar podem conèixer necessitats específiques per tenir-les en compte? Com sense essencialitzar? Sí. I buen interseccionalitzador serà, no? Jo diria que només no essencialitzant, per això t'he preguntat de nou, no? Només no essencialitzant seria la manera de veure les necessitats específiques, no? O sigui, és com tot el contrari, perquè clar, si veiem, bueno, la L, no? Les lesbianes tenen necessitats específiques? No? Sí, algunes que comparteixen, altres que no. Que potser comparteixen amb altra gent, no sé, altra categoria, com si diguéssim. És a dir, jo crec que el que ens ajuda el concepte d'interseccionalitat és precisament aquesta L, per dir-ho així, obrir-la. No? Aquesta L no és una L homogènia, única. Llavors, així és com podríem veure necessitats particulars. Clar, això corre el perill de la individuació profunda, no? Màxima. No? Aquesta intervenció només serveix per a aquesta persona. Llavors, això crec que també és problemàtic. O sigui, per una banda, evidentment, en l'atenció tot lo curosa que pugui ser, però per això dic que també ens ajuda a veure els sistemes d'opressió. O sigui, què és el que fa que aquesta noia, per exemple, que té aquesta opció sexual, es senti malament? Doncs és l'homofòbia, és l'heterosexisme. Llavors, com fem per treballar des de lo individual, lo grupal, lo comunitari, o contextos educatius, per exemple, com fem per treballar l'homofòbia de manera que aquest malestar no arribi a aquesta noia, per dir-ho així, no? Mentrestant, evidentment, hem d'atendre aquesta noia amb les seves necessitats específiques. O sigui, crec que en la intervenció social s'ha d'anar com per les dues vies, per això acabo així, veus? Per això acabo participant en les activitats de crítica del sistema, per això que és el que generen que aquesta noia hagi d'anar a aquest servei perquè se sent malament. I
con este foco me pongo más nerviosa. Sí, enlluerna bastant. Jo aprofito per preguntar-te una mica, no, en aquesta dualitat que tu parlaves, no, de la intervenció, no, l'interventor, la interventora i el intervingut, no, en el moment en què ja parlem d'intervenció social, no, tota la connotació que estem posant en aquesta acció educativa és de, pràcticament com de pacient, no, de jo sóc l'expert que intervendré en el teu cos, en el teu pensament, no? I sóc la persona experta davant de la persona que necessita de la meva expertesa, no? I jo crec que això als professionals, encara que vulguem ser conscients, ens costa una mica, no? Trencar aquesta barrera d'aquesta jo sóc aquest privilegi, no? Que també però a vegades és una eina també de treball, no? Podem treballar des de l'acompanyament, però igualment des de l'acompanyament també som els que estem acompanyant algú, no? Algú és acompanyat. No, de quina manera podem trencar una mica aquestes dinàmiques, no, i incorporar-les a la nostra pràctica. Carai. No sé. Del midón, no? Sí. Del midón. Bueno, crec que clar, o sigui, una cosa important és que si entenem la interseccionalitat com a contextual, llavors aquesta diferenciació és una diferenciació que té importància. Això no implica que aquesta diferenciació hagi de ser sempre en una relació asimètrica de subalternització. O sigui, per això, diguem, proposo o us invito a també assajar altres metodologies, com per exemple això, no? Veure què més hi ha en el territori, intentar generar relacions horitzontals, tot el concepte de participació, coneixements situats, empoderament, són altres metodologies no tan directives que encara que no acaba amb aquesta relació de poder, doncs sí que almenys la pensen i busquen alternatives a aquesta simetria tan grossa, no? Que a vegades es dona i a vegades no, hi ha moltes coses molt interessants també, no? Dins de la intervenció social. I una altra cosa que proposo, que us deia abans també, és pensar com els problemes socials ens afecten a tothom. Perquè una diguem, de les pilars bàsics de la intervenció social és que el problema social en qüestió afecta a la intervinguda i no a nosaltres. Aquest pensament, que és molt propi diguem, de la intervenció social, està dins de la intervenció social, és un pensament que ens pot sí, tancar la mirada, per dir-ho així. Ens fa mirar les coses més restringidament. Si pensem que l'homofòbia és un problema de totes i tots, llavors veurem també com aquest problema ens afecta a nosaltres també. I allà potser trobem fils de comunicació potser més horitzontals. No, no hi ha garanties, no? Però potser això mou una mica la intervenció. S'haurà de provar. Alguna pregunta més? Sí, ara estan ellos en poder i nosaltres estamos, no? Jo ara ho sento així. Pensé que hablaron mucho al principio. Sí, això també és veritat. Doncs no ho sé, no us quedeu amb res a dintre. Sí, veus? Digues. No és mal. Jo potser ja ho han explicat en les diferents sessions passades, però no vaig poder assistir i tinc un dubte entre el concepte transversalitat i interseccionalitat. Que a vegades ho confon, que ho barrejo i no sé com parlar dels conceptes. Esta no me l'esperava. Bueno, tenen com dues històries diferents, també. O sigui, la interseccionalitat, diguem, la imatge és això de la madeja, no? De diferents eixos de diferenciació, que està en un moment donat i ens serveix per veure com les relacions de poder generen, diguem, privilegis i subalternitats, i la transversalitat no necessàriament. La transversalitat vol dir, per exemple, quan es diu transversalitat de gènere, vol dir que el tema de la perspectiva de gènere sigui transversal a les diferents, per exemple, polítiques públiques o diferents formes de pensament. Llavors, si tenim polítiques públiques sectorials, que és el que tenim fins ara mateix, diguem, gent gran, jovent, multiculturalitat, per exemple, doncs que hi hagi una transversalitat de gènere vol dir que podem mirar el gènere en aquestes polítiques.
i podria ser interseccional en el sentit de transversalitzar la interseccionalitat. El que passa que amb l'etcètera, com a política pública, realment ara mateix em sembla que és molt difícil de fer. O sigui, molt difícil, bueno, quantes coses podem transversalitzar, entonces todo será todo, ¿no? Porque claro, porque la gente que es migrante pues también es dona, también puede ser discapacitada, también es, o sea, ahora mismo en este contexto histórico creo que costará más transversalizar la interseccionalidad. Pero en todo caso, el concepto es, sería homólogo, o sea, interseccionalidad sería con la perspectiva de género, pero molt més complex, y transversalizar sería como una manera de fer això en diferents camps. Por eso son como muy diferentes, transversalizar desde mi punto de vista, que tampoco soy experta en transversalizar, pero hasta como se está utilizando ahora, ¿sabes? Creo. No estoy tan segura de esta respuesta, pero... Una vez dicho esto. Pues una vegada explicada. Doncs res, donar-vos les gràcies a totes i a tots per l'assistència. Recordar-vos que hi ha la pàgina web d'Igualtats Connect, que podeu anar veient tots els vídeos que es van penjant, també per si voleu refrescar algunes de les sessions o si no heu pogut venir a totes, i emplaçar-nos, diria que d'aquí 3 setmanes, que tenim la darrera sessió dels debats. Moltes gràcies i recordeu donar la butlleta, si us plau, de valoració de la sessió a la sortida. Molt bé, gràcies. Adéu.